refugiats. Refugiats vol dir fora de fronteres, en altres països. És a dir, fora de fronteres de Turquia, Irak, Jordània... Vale? 800 anys de mil. Sí, sí. Després, el CICR parla de milions de desplaçats. Sí. Milions, sense especificar. Milers de desapareguts detinguts i milers de desplaçats. Distribució de medicaments, suport a hospitals i només a Damasc hi ha 50 ambulàncies i que hi ha 11.000 voluntaris treballant en distribució de material d'ajut humanitari, tant d'alls, mantes, tot això. Bé, a Síria ens trobem en un país amb 2 anys de conflicte bèl·lic, on en aquests moments doncs, es parla ja de xifres facilitades per Nacions Unides de més de 70.000 morts, de milers de detinguts i de desapareguts, de 860.000 refugiats, persones que s'han hagut de desplaçar a països fronterers, de més de milions, parlem, de desplaçats dins del mateix país a nivell intern, de gent que no té accés a necessitats bàsiques com pugui ser l'electricitat o l'aigua. Estem parlant d'un 20% de la població, uns 4 milions de persones que no tenen accés a unes condicions mínimes d'habitabilitat. Per què es fa ara aquest enviament? Doncs és una crisi sostinguda, fa 2 anys que dura, no hi ha una perspectiva de que el conflicte a curt termini canviï i les necessitats segueixen sent. Llavors, des fa molt poquet, el 7 de febrer, es va poder organitzar un comboi amb certes garanties de seguretat i s'ha pogut distribuir material. Cada vegada es anirà intentant poder distribuir millor i per això el motiu de que enviem ara i que anem donant suport a aquest material d'ajut humanitari que realment fa falta a la població de Síria. És molt important esmentar que hi ha un treball voluntari enorme al darrere. Estan participant més de 11.000 voluntaris de la mitja lluna síria àrab, dels quals 8 ja han perdut la seva vida amb les activitats, amb el que va del conflicte.